sì, noi sta per avere il chiave. Roma, se non fanno peccare. Basta, mi è voce di veglia. Ma io ti voglio che veglia mes. Ma è che è un requisito per essere youtuber. Sta voce per la lettura. T'ha quedat molt bonica aquesta frase, eh? Posa-la, posa-la. Hola, hola, arcallegistes! A que no sabeu amb qui estic avui? Soc el Lluc, dels Booktubers de Claret, i estic fent una progressió amb la vostra estimada Misha. Correcte! I com que sé que el Lluc és un gran Potterhead... Exactament. Mireu quina samarreta que porta, per favor, ensenya-la. Sí, senyor. He pensat... No he pensat una progressió, eh? Ah, ha sigut molt espontani, sí, no? Sí. Vaja, vaja. Molt bé. Doncs, hem pensat que farem el challenge del barret seleccionador. Saps en què consisteix, Lluc? M'ho imagino, només pel nom, està clar que és personatges amb... És a dir, que farem de barret seleccionador. Exactament. Ah. Això era el que volia dir. Però, no és com està claríssim, no seleccionarem personatges de Harry Potter. Seria una xorrada tenint en compte que estan seleccionats. Exacte. Home, ja aquí podria discutir a vegades quin personatge va a què. Recordem la teoria de que Gryffindor no existeix. Ja, també és veritat. Va. Però... T'ho compro. Però farem... Diguéssim que ho farem encara més divertit i intentarem seleccionar personatges d'altres sagues, d'acord? I d'altres llibres. Però abans de començar, per aquells muggles, d'acord? Per aquells magues, recordarem quins són els atributs de cada casa. Preparats? Nosaltres som escuts. Per què? Oh, no! Sí. No em diguis això! Perdona, tots sabem que és veritat. Fora d'aquí! Fora! Fora! Comencem malament, eh? Maga encara. No, perdona, però sabem moltes coses del món màgic que no sabem fer màgia. Bueno, això seràs tu. En fi! Vaya bullying! En primer lloc, Ravenclaw, que representa la intel·ligència, l'enginy, la saviesa, la creativitat, l'originalitat, la individualitat i l'acceptació. Després, Hufflepuff, que és la millor casa perquè estic jo aquella, hi ha la dedicació, treball, esforç, justícia, paciència, bondat, tolerància, lleialtat, etc. Slytherin, que representa la inventiva, l'astúcia, l'ambició, la determinació, l'instint de conservació i la fraternitat. I per acabar, amb la més típica, Gryffindor, valentia... Nervi? Empenta. Valentia, nervi, coratge, cavalleria i atreviment. I ara, tot i que ja t'ha més avançat, anem a presentar-nos de quina casa som cadascú. Ah, jo sóc... una... Bé, jo... A veure, la senyora Rowling a mi m'ha dit que sóc Ravenclaw, vale? Segons Potter. Però jo em sento una barreja entre Ravenclaw i Hufflepuff. Jo em considero una Ravenclaw o una Hufflepuff. D'acord? O una persona que l'expulsen de l'escola perquè no sabe quina casa posar-la. I el meu patronus és un... Tu primer, Lluc. No, sí, home. Jo tinc el meu patronus. Bé, la casa estic orgullós de tenir, de formar part de Hufflepuff, encara que al principi em vas fer una mica de mal rotllo, perquè era com... Però després em va molar molt, i ja està, m'he acostumat. I després el meu patronus és que és massa penós per estar-ne orgullós. Home, bé, això ara ho decidirem, comparem i a veure qui és. És un feixa. Està molt bé. Està molt bé, és com una gallina, tio. Cuidado que no et cassin. Doncs el meu patró no és més molt elegant, però diguéssim, estic bastant orgullosa perquè salvaïdes. Tinc un Sant Bernat. I es queixa, no et dic? Bé, no és que estigui superadrable, bueno, de quan són petitets sí que són molt mons. Doncs ara que ens hem presentat a la comunitat Muggle i ja ens hem posat el dia, comencem el repte. Comencem amb un que no sé si la Misha s'haurà llegit el llibre, però bueno, és igual, és indiferent. Perquè cal avançar que és la pitjor persona que podries conèixer a la teva vida. Pitjor que la Dolores Umbridge? Pitjor. Uau. Joffrey Baratheon.
és durant un temps, no sé si més, perquè vaig per la tercera temporada de la sèrie, no m'estic llegint el llibre, ho sento molt, però és de Juego de Tronos i és el rei, és un russet, molt mala persona, si voleu que després us posaré una foto d'aquest i el veureu, i veureu la cara de pillín que té, però és igual, que és la pitjor persona que podríeu conèixer. Uau, doncs no sé si Juego de Tronos, és que... Jo tinc molt clar on ha d'anar. Digues. Primer de tot, el posaria en Slytherin. Però això de que, això del tòpic de que tots els dolents van a Slytherin... No, però és que és molt ambiciós. Vale, t'ho compro. Sí? Vale. Però la segona setmana ja l'enviarien cap a casa perquè no el suportaria ningú. Vaja. De donar les manes. Va, a veure si el coneixes. Ja que m'has posat un que no estava segur si coneixeria, et dic jo un que no sé si coneixeràs. Es diu Flanagan. Em sona. Et sona. Ho deixarem així, d'acord? Vale. D'Andreu Martín i Jaume Rivera. És, de fet, ell es diu Joan Anguera, però és, protagonitza una sèrie de detectius. Un vol ser detectiu, viu a Barcelona, i va a l'institut i llavors doncs, va visquent tota mena d'aventures. És super recomanable, el Flanagan. I bé, jo he pensat, és difícil, però jo crec que el Flanagan és una barreja entre Gryffindor i Hufflepuff, perquè li agrada ajudar la gent, vale? Té un sentit molt de la justícia també, però és bastant temerari, i això és molt Gryffindor. Just mentre estava parlant d'ell he dit o Gryffindor o Hufflepuff. Mira, molt bé, vols continuar tu? Vale, però jo tinc tres personatges que han d'anar junts, no els puc separar. Vale, els podem dir a la vegada, perquè crec que jo també tinc tres personatges junts. Un moment, el primer, digue'm l'autora. No, ho diem a la vegada. No, digue'm... Ho diem a la vegada. Digue'm l'autor no, i llavors no, el diem. No, ho diem vale, a la vegada. Vale, doncs segur que no els encerteu. Vale. Una, dos, tres. Victoria. Ja, aquesta és Victòria. Ja, jo havia començat per la Victòria perquè jo començo per la noia. Vaja. Però llavors he dit Jack i he dit, pues ja està, ja no cal que continuï, no? Perquè sé que ets molt fan, oi? També de Memòries de Llum. És que és la millor saga de la història i no m'he acabat. Potser al final em deseu. Uf, jo m'ha agradat llegir fa temps i... I la Laura Gallego és la millor escriptora del món, també. És que s'ajunten dues coses molt bones. No voldria que acabés la col·laboració aquí, però jo no sóc fan de Laura Gallego. Segona vegada que me'n vaig. Segon strike, eh? Però m'he llegit la trilogia, vale? Fa temps. Llavors, no és fàcil. Bueno, jo crec que sí que és fàcil. Va, sí. Jack, Gryffindor. Què estàs? Sí. I Victòria? La Victòria... Hufflepuff. Bueno, és que... Pobreta, no fa més que ens ho pagar-se, és bastant Hufflepuff. Bueno, però... perdona. Estàs parlant amb un tutam en Hufflepuff i amb una... Bueno, m'he dit que tampoc sí, però és així com, no sé, és molt empàtica, no? Ja, però perquè és un... No spoiler. No spoiler, vale. Vull dir, perquè és molt bona persona, però a la vegada també fa reflexionar molt sobre les... Crec recordar que pinta, pot ser, li agrada pintar. És creativa, no? Crec recordar, o escriu, no? Vull dir, perquè això és bastant Raven, però... Diria que no. Vale. Bueno, doncs... almenys que jo recordi, potser sí. No, a veure, crec. Perquè Gryffindor no. Gryffindor i Slytherin tampoc. Tot i que li mola les serps, no. No spoilers. Doncs què, Hufflepuff? Vinga, va. Va, adjudicat, vinga. Però si no fos Hufflepuff, seria com aquesta. Vaja, una barreja, no? Sí. Vaja. En fi, ets de llegir, ets de còmics? Bueno, depèn de quin còmic. Va. Coneixes Astèrix i Obèrix? Evidentment, això no és prou. Astèrix. L'Astèrix. Jo et poso a Gryffindor. Gryffindor, no? Sí. Gryffindor és molt de barall. Sent romans, doncs per allà que vull. Clar que sí. És l'Astèrix. I l'Obèlix jo crec que està bastant clar, també. Jo et posaria Hufflepuff. És Hufflepuff. A veure, heu vist algú que li agradi menjar més, per favor? I que
sigui tan bona persona. A mi? Bueno, lo de bona persona no, però lo de menjar sí. I clar, l'últim que he buscat és el Bilbo aquest. Vale. Vale, jo és que jo amb les traduccions del català, hi ha algunes que fan mal aquí, saps? Bueno, però... Saquet, millor que Bolson. No sé, jo penso vale, que pues, acostumada a Bolson. Bilbo, perquè... Bilbo Baggins. Ah, va, sí, així, en terreno neutral, vale? Ni tu ni jo. Uf, no sé, jo crec que... Uau, uf. Jo m'he apuntat un, però és que no li pega cap. Diguem-ho i després de batir. Diguem, al principi de la història o al final? Jo crec que sempre ho ha tingut una miqueta dintre, no? Vinga, va, a la de tres. Bueno. Una, dos, tres. Slytherin. Què? Gryffindor? Slytherin? A veure. Perdona. A veure. Ell és molt ambiciós. Ell quan se'n va és perquè vol viure aventures i és superambiciós en aquest sentit. I què me'n dius de l'instint de supervivència, de conservació? Tampoc és que sigui el més valent del món. Perdona, però que per la veritat de la història endavant... no sé, i... Quan agafa la... Bueno, no, és que no puc fer spoilers. Cap al final, quan... A la batalla de 5 exèrcits, abans de la batalla, quan estan negociant, les ambicions se'n van al carrer. Bueno, però i la fraternitat? Això també és molt diferent. La germanó. I també molt Hufflepuff, no et dic. Li agrada menjar, vol estar a casa estirat i sense viure aventures. També però que després... Seria divergent, potser? El divergent de Hogwarts? Vinga. Vinga, va. Apunta-lo. I per acabar, et porto un que és bastant explosiu. Segur que el coneixes. Digue'm que el coneixes, vale? Sisplau. Sisplau. Vale. A quina casa aniria Jeremy Washington? No el conec. Què va? Jo? Aquest? No l'he vist mai. Uf, per un segon m'ha agafat un mini infart, eh? No, sí, m'he llegit llibres. És un ídol de la meva infantesa i... Jo me'n recordo, quan vaig deixar de llegir llibres, anàvem pel 30, 30 i pico. Uf, sí. Vam pel 70 i pico. Sí, és una... ell viu moltes aventures, però no és Gryffindor. No, jo el poso a Hufflepuff. Totalment. Perquè és un cagat. No, però... Que també. Els Hufflepuff són valents, ara li fa dura tongs. Bueno, vale, però hi ha excepcions. I el Newt Scamander, eh? El Newt no és que sigui valent, vale? És que... És el Newt. Bueno, jo potser posaria Hufflepuff més perquè té un molt bon cor, vull dir. Sempre intenta ajudar els altres. És molt així i també li encanta menjar el seu formatge. També. El seu roquefort. Va. En canvi, la seva germana, la Thea... Gryffindor. Total, és l'exemple vivent de Gryffindor. Sí, sí, sí. Una persona que entra amb una moto al despatx, o sigui... És que sí, Gryffindor. O retrasada. Ai, no. Bueno. Si no, que li pregunten al Harry. Molt bé, i fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Si és així, doneu-li el like, subscriviu-vos i subscriviu-vos al canal de... De Booktubers Claret, eh? Sobretot, Booktubers Claret. Segur que us ho deixa a la descripció. Però, si no, tu i jo parlarem, eh? Vale. Llarga vida, Hogwarts! Adéu!